Argentona va ser escenari d'una gran jornada de futbol americà on es van decidir tres títols nacionals, la Lliga Catalana de Futbol Americà en les seves categories femenina i cadet, juntament amb la Lliga Catalana de Futbol Flag en la categoria Open. Totes tres categories van viure el seu dia clau amb la disputa de les seves respectives finals a 4 en el municipal d'Argentona, on es van disposar de tres camps de manera simultània on es van disputar 12 partits. En futbol flag, Igualada Pachamama es va acabar fent amb el títol de campions. Per la seva banda, a la final cadet de futbol americà van arribar els Terrassa Reds i els Barcelona Búfals, trencant així l'hegemonia dels pioners de l'Hospitalet en els darrers 5 anys de competició. I precisament el subcampió de l'any passat, els Terrassa Reds, tot demostrant un gran creixement dels seus jugadors, van oferir un gran espectacle en una final molt anotadora per superar els Búfals. El primer partit ha sigut una semifinal molt dura, amb la calor, amb l'adversari, que Pioners és un equip molt dur. I bueno, ho hem superat, però ens ha costat el nostre i la final pensàvem que ja estava fet tot, però ens ha costat molt i Búfals ha posat molta resistència i hem tingut de donar el millor de nosaltres per poder aconseguir el triomf. En categoria femenina, la final va ser un duel entre Barberà Rookies i Barcelona Búfals. En l'anterior edició disputada a Santa Cristina d'Aro, Búfals va trencar l'hegemonia de Rookies al derrotar-les en una ajustada final i va aconseguir el primer títol de la seva història en l'any del seu debut. Enguany, les de Barberà del Vallès tornaven a ser l'equip a batre i van fer bons els pronòstics per acabar aconseguint un nou títol de campiones. Sempre és molt difícil jugar contra Búfals, ens coneixem a la perfecció, és un equip molt bo, té unes molt bones jugadores. És difícil, però totes sempre comencem motivades. Hem tingut jugades claus que han sigut molt importants i al final el partit s'ha decantat cap a nosaltres i bueno, molt contentes. Està bé, és divertit, el que passa és que ens arriba a final de temporada, tenim una final nacional el pròxim 13 de juny i és difícil tindre una competició tan exigent pensant en una final nacional, que no hi hagin lesions, cansanci, però bueno, tots els partits que juguem els disfrutem i els intentem guanyar amb tot el que podem. Amb aquestes tres lligues catalanes, el futbol americà català posa punt final a una nova i exitosa temporada. Into the jungle.